El projecte Life Tritó Montseny és un projecte que té dos objectius principals, que és la conservació d'una espècie endèmica, una espècie que només es troba al Montseny, que és el tritó del Montseny, i també, per altre cantó, l'objectiu de conservar on viu aquest animal, que és a l'hàbitat de ribera. Un hàbitat doncs, que té una sèrie de problemes i aquest projecte el que persegueix és solucionar aquests problemes, aquestes amenaces. Aleshores, per fer això, hi ha una cinquantena d'accions que algunes d'elles són sobre el territori. Actuacions per millorar o per retirar aquestes amenaces, treure-les, a part d'investigació, a part de divulgació. Això va començar a finals del 2016, ens trobem ara una miqueta més que de la meitat, per tant, acaba el 2020, al final del 2020. I ara estem en un moment en què es comencen a veure realment sobre el territori actuacions, les coses que estem fent. Ara també comencen un any difícil pels enginyers, perquè hi haurà moltes obres, no?, sobre el territori. I ha sigut el moment en què el comissionat de la Unió Europea, que financia parcialment aquest projecte, han decidit venir per mirar com està funcionant el projecte. El projecte del Tritó tenia l'objectiu d'actuar a molts llocs i una de les coses que hem vist, sent realistes, és que hem de començar a solucionar els problemes més imminents, que és on està el Tritó. Després del LIFE, el Parc Natural del Montseny està compromès a continuar tant amb el Tritó com les actuacions que estem fent. Per què? Perquè ens ve un canvi climàtic i en una situació de canvi climàtic hi haurà menys aigua i més problemes. Per tant, hem d'agafar-ho amb temps i vol dir adaptar-nos. I el projecte del Tritó, del Life del Tritó, jo crec que està començant a fer coses que han de servir com a models per després explicar-los no només al Montseny, sinó als altres parts de la Diputació, inclús de la Generalitat. No? Per això també la Generalitat i els altres parts tenen interès en els resultats d'aquest projecte. La població del Tritó continua en perill crític perquè és molt difícil que en pocs anys aconseguim millorar l'estat. Només està a 7 torrents i n'hi ha molts pocs individus. Ara per ara sembla que està estable. O sigui, els seguiments que es fan anualment, perquè el projecte del Tritó també contempla seguiment de camp, els investigadors ens diuen que la cosa està estabilitzada. Però comencem a veure coses que ens preocupen. Alguna distribució que comencem a veure que a cotes més baixes n'hi havia i ara fa un parell d'anys que no el trobem. I això dius, serà canvi climàtic? O serà que aquí hi ha problemes d'aigua? No ho sabem. Aquí estic adelantant coses. També el seguiment a futur ens dirà solucions. Però la població ara per ara està estable, diguem-ne. És tot el que sigui en propietat privada o en propietat pública també, en algun cas, per el tema de reduir el consum d'aigua de riera, i això principalment es fa amb el tema d'aprofitament de pluvials i les captacions que actualment hi ha, fer un sistema de captacions més sostenible, o sigui, que permeti un cabal ecològic, que assegurem que hi hagi un cabal ecològic en èpoques de sequia, però que la persona no es quedi sense aigua. Llavors, això els enginyers també han ideat diferents prototips que s'han de provar. I l'altre tipus d'actuacions que començarem a fer són aquestes actuacions de connectivitat fluvial i restauració d'hàbitat de ribera. O sigui que el Tritó, quan va pel riu pujant, no es trobi una carretera i que vegi que no pot continuar pujant, sinó que per ell el riu continua. Aquí hay una especie endémica, el tritón, que quiere decir que es una especie que solo está aquí, por lo que la gente de aquí tiene que estar muy orgullosa. Los anfibios son entre las especies las más en peligro de todo el mundo. Son animales bastante pequeños, le hacemos a lo mejor menos casos que a otros, que al lobo y a la osa, pero son muy importantes porque si están bien esos animales, quiere decir que también los ríos están bien, que hay bastante agua, es muy importante. Y lo que he visto, bueno, me parece que hay gente muy seria que está trabajando bien en el proyecto, que están muy, no sé si la palabra justa es involucrado, que estás, me parece un team que trabaja muy bien junto y hay unas acciones que están yendo muy bien, otras en las que tienen que
marchar un poco más, ¿cómo se dice? Rápido, sí. Y un aspecto muy importante, aparte la parte de biología y de recuperación de los ríos, de conectividad de los ríos, es también el hecho de que están trabajando mucho con la gente de aquí. Están trabajando con propietarios de terrenos y están trabajando sí, con la gente que vive aquí. Un mensaje que me gustaría que pasara es que protección de la naturaleza no significa echar la gente de sus sitios. Significa trabajar juntos para tener un futuro mejor, todos, los humanos, la naturaleza.